I hem d'assenyalar també que l'acte més multitudinari que es fa per commemorar la Diada Nacional de Catalunya a Vilafranca des de fa una colla d'anys és la Marxa de Torxes. En aquesta ocasió, la 8a edició de la Marxa de Torxes, que va batre rècord de participació amb més de 2.000 persones. El lema de la 8a Marxa de Torxes d'enguany, Independència, ha reunit la vigília de la Diada Una Gernació Vilafranca. Ha estat la marxa més participativa de totes, amb més de 2.000 persones i 500 torxes venudes. Abans d'arrencar la marxa, la plaça de la Vila ja estava plena vessar de gent de totes les edats, canalla, estelades i senyeres. Un ambient festiu i alegre presidia la convocatòria, que també reunia polítics. Alguns dels assistents ens explicaven què els havia dut a participar-hi, com aquest jove de 16 anys que tenia molt clar el lema. He vingut a la manifestació, a la marxa de Torxes, per defensar la independència dels països catalans. En David Amorós participava per primera vegada acompanyat del seu fill. Doncs he vingut amb el meu fill perquè visqui una mica la Diada i hem vingut per celebrar el Dia de la Nació Catalana. D'una altra generació és el Josep Vendrell, que ha participat a les 8 edicions de la Marxa de Torxes i també va assistir a la manifestació d'aquest juliol a Barcelona. Home, hem vingut per donar opinió de lo que és la Catalunya que volem nosaltres. Home, una Catalunya nostra, que no ens manin els de fora i que siguem com hem de ser tots sempre. Els diables, bruixes i sorollosos del Riberal, acompanyats pels grallers del Tec, obrien la comitiva que va anar caminant sota la llum de les torxes fins al monument a Lluís Companys, a la Girada. Allà l'escriptora i periodista Patricia Gavancho va llegir un manifest amb un missatge doble. D'una banda, animant a votar en les pròximes eleccions catalanes, encara que no hi hagi unitat entre les diferents formacions independentistes, perquè, segons va dir, és important que l'independentisme emergent entri al Parlament. D'altra banda, va fer una reflexió al voltant d'unes paraules de Joan Maragall escrites arran de la Setmana Tràgica. Però Maragall, uns anys després, estava molt desestimulat sobre el resultat d'aquella unitat que no era una unitat real i que s'havia trencat i s'havia anat pels aires, i va dir que els catalans no havien de criticar-nos, és a dir, havíem de callar, però que després passaríem comptes. I a mi m'agrada aquest després passarem comptes. Abans dels parlaments i de la lectura del manifest es van projectar en una pantalla fotografies del casteller Lluís Barrera, amb el lema Una torxa pel Lluís. L'acte va finalitzar amb la realització de 2 pilars per part de les colles dels castellers i els xicots de Vilafranca, que van desplegar la senyera, i per acabar hi va haver l'actuació de la coral del barri de la Girada. La 8a Marxa de Torxes de Vilafranca ha estat organitzada per la Comissió 11 de setembre del Penedès, amb l'objectiu de commemorar la Diada de l'11 de setembre d'una manera lúdica, però alhora reivindicativa. Des de l'any passat, aquesta iniciativa s'ha estès arreu del país i aquest 2010 s'han celebrat marxes de torxes a més d'una trentena de municipis.